Amb aquests 1.600 pisos buits, quanta gent podria tenir resolt el seu problema de l'habitatge i també com la posada en marxa d'aquests pisos buits ajudarien a reequilibrar segurament el mercat de la vivenda de la nostra ciutat. Com més oferta a igual demanda, els preus baixarien, perquè els preus de lloguer que tenim és un preu artificial, perquè no està disponible tota l'oferta, tots els metres quadrats que haurien d'estar disponibles en vivenda i, per tant, aquests preus no reflecteixen el que és o hauria de ser el mercat real de la vivenda a la nostra ciutat. Preus de lloguer desorbitats, 1.600 pisos buits i ho hem de dir també, i en aquest ple ho hem dit moltes vegades i avui no podem deixar passar l'ocasió, una nul·la aposta del govern de la ciutat per fer vivenda pública, una nul·la aposta del govern de Junts per l'habitatge públic, en part resolta gràcies al nostre grup amb l'acord al qual vam arribar fa uns quants exercicis de construir vivenda pública municipal al carrer de Sant Carles per primera vegada en 12 anys, perquè feia 12 anys que l'empresa Pima estava adormida, el govern de Junts la tenia adormida sense construir habitatge públic.